Què tal, com anem? Benvinguts al Dia Esports. Dimarts, ja sabeu, de futbol comarcal. Dimarts de tenir a Mibera el gran Toni Muñoz, del Mestre, i de repassar tot el que ha donat de si la jornada segona, tercera, quarta catalana, amb derbi inclòs i també amb unes imatges que preferiríem no haver vist, però que es van donar al final, el diumenge al migdia, a les Roquetes. Toni Muñoz, què tal? Com anem? Molt bé, Xavi. No sé si el teu m'ha agradat i no m'ha agradat, que és la teva assignatura, va una miqueta per aquí. Va una miqueta el no m'ha agradat, no? No m'ha agradat que acabin els partits d'aquesta manera i que acabin els partits amb bufetades. No, no m'ha agradat l'actitud d'alguns jugadors del Vilanova del Camí i això, vull dir, va portar el que va portar. Estem parlant d'aquest partit Penya Jove Vilanova del Camí, que no, i casualitats de la vida o no, hi teníem una càmera i, per tant, podrem veure en imatges el que va passar exactament pels nostres ulls, pels nostres propis ulls, i no pel que arriba des de la noia o el que arriba des de les Roquetes. I el m'ha agradat, que no me l'has dit encara. Doncs sí, m'ha agradat la trajectòria del Barça-Vilanova. És segon a la classificació. De quarta catalana. De quarta catalana. És segon a la classificació, primera temporada, segona a la classificació, i que quedi segon, que potser, a millor té premi. Bé, tant de bo. Més val quedar segon que tercer i sempre si hi ha algun pendent per allà, algun no compensat, alguna renúncia d'alguna posició, o algun... Ja saps que hi ha clubs que a vegades fan i desfan filials, coses aquestes, doncs sempre si hi ha una plaça pendent, doncs perquè no hi pot optar. Què dius? Que quedi segon i algú et dirà que quedi primer? No, és que si mireu la classificació, el Can Cartró està a 40.000 punts del segon classificat, que en aquest cas sí, és el Base Vilanova. En parlarem després de quarta catalana. Abans arrenquem per segona, on hem tingut el derbi de la jornada, així que marcadors en un cap de setmana en aquesta 23a jornada on, evidentment, la gran cita era el Josep Pons i Ventura i que va acabar amb victòria local. Cubelles 1, Sitges 0. 3 punts importants per la permanència del Cubelles, 3 punts que deixa de sumar els Sitges i que també eren importants per la lluita per un ascens que se segueix complicant. I, a més, es complica perquè el Terlenca va guanyar 3-0 l'Olivella i, per tant, el Terlenca també ha superat els Sitges a la taula. De seguida ho veurem. Molts gols en aquesta jornada. Marianao Poblet 7, Òdena 1, Prat B 4, Moja 1. El Prat B és l'altre gran punt d'atenció en el que ens hem de fixar, perquè és l'altre equip que li havia arrabassat als Sitges la segona posició. Sant Andreu de la Barca 1, Atlètic Vilafranca 3, Sant Mauro 4, Atlètic Prat Delta 2, Sporting Gavà 1, Montserrat Igualada 0, una jornada on ha descansat el Sant Quirze. La classificació, doncs el líder és el Prat B, però clar, el Sant Mauro, recordeu que encara té partits pendents per jugar. Per tant, ara mateix, tots dos empatats a 46. Recordeu que primer i segon pugen aquesta temporada de segona a primera catalana. Com dèiem, el Sitges segueix punxant i això fa que ara ja el Terlenca també l'hagi superat a la taula. I a més recordem que en aquest cas l'averatge és a favor del Terlenca. Més problemes pels de l'Uri Sorroche, que ara són quarts. Respira el Cubelles, importantíssim, tal com està aquesta classificació, d'Igualada en aquest tram de baix, on l'Odena està totalment despenjat, però la resta estan tots en un autèntic puny. Doncs bé, ara el Cubelles té 26 punts i l'Olivella està en 25. Tota la temporada, els Sitges entre els dos primers i nosaltres no volem signar que acabessin perquè Olivella i Cubelles estaven en descens. Ara que surten del descens Olivella i Cubelles, tampoc podem signar perquè el Sitges no està entre els dos primers, no? I mai plou a gust de tothom, No, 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 no. A més, ningú se l'esperava, no? Doncs aquesta segona volta dels Sitges, no? Perquè havia fet una primera volta immaculada, no? 4 derrotes, un empat, 4-5 derrotes ja, un empat. Clar, són molts punts els que s'han perdut, no? Són 5 derrotes en els últims 7 partits, una cosa així, no? La ratxa és una cosa així, Sí, sí. 5 derrotes, un empat i una victòria. Imagina't, encara pitjor. Marxem al Pons i Ventura. El que sí que podíem preveure, i ho vam parlar, de fet, amb protagonistes, aquí, en la prèvia, amb Àngel Calvo, secretari tècnic dels Sitges, amb Xavi Vilagut, entrenador d'aquest club de futbol Cubelles, és que ningú marxés del partit abans d'hora, perquè darrerament el Cubelles és sinònim de gols en els últims minuts. I és que va passar exactament això, que el derbi anava 0-0 fins que el minut 87 va marcar el Cubelles. Un partit on hi va haver-hi alguna aproximació cubellenca a la primera meitat. Aquest és Òscar García, l'últim fitxatge dels cubellencs, aquest ex de l'Igualada, de l'Hospitalet, del Castelldefels, un jugador amb amplíssima experiència a tercera divisió, segona B, i que ve de la Lliga Andorrana, però
no va ser l'únic protagonista cubellenc, perquè segurament el gran nom propi del partit és aquest que aquí treu una mà miraculosa al xut d'Ivan Valero, és Alejandro Revilla. La rèplica per part cubellenca també està bé, el porter es fa gegant aquí, Nito, eh? En cap moment va a terra davant la rematada de Robert Gràcia del carriler esquerre, Benito, per evitar el gol del Cubelles. Però més ocasions va tenir el Sitges, Toni. Sí, més ocasions i fins i tot una pilota al travesser. I doncs el Sitges estava jugant molt bé en aquesta primera part i doncs aquí es veu que va arribant i amb molt de perill. Arnau Moya és l'últim, també un dels darrers fitxatges del conjunt sitgetà, davanter, i que aquí té una ocasió, però la treu Sergi Massana, i després rematades des de lluny. Hem vist l'anterior d'Ivan Valero, aquesta de Geri, segurament Geri, el jugador més incisiu d'aquesta Unió Esportiva Sitges, qui més va arribar, i també ho intentaria Alejandro Sacristán. Sacris amb aquest xut des de fora que frega el pal per poc. Fixa't que Revilla se la mira i diu, si va barraca no la podré aturar. La pilota acaba marxant fora. Més arribades dels Sitges a la primera meitat, algunes bones intervencions de Revilla, però marxem ja cap als segons 45 minuts i la primera advertència és cubellenca, boníssima passada a l'espai, m'ha donat la impressió que era Sergi Massana, i després està rapidíssim Álvaro Montesinos, perquè si no Ise ja tenia la canya a punt. Molt ràpid, perquè doncs, estava a punt de rematar i de fet li guanya la posició per rapidesc. I aquí Geri té una també molt bona. De les més clares, aquest cop no intervé Revilla perquè la rematada de Geri va fora, però l'ocasió és molt clara, la deixada era de César per Gerard Durany, per Geri. La més clara per mi del partit és aquesta i alhora per mi també és una de les grans aturades del derbi. La pilota que arriba aquí, després d'aquesta pentinada, a Arnau Moya, que fa tot el gest bé de la rematada, però, noi, està feliç, està amb uns reflexes brutals al porter Alejandro Revilla per impedir que els homes d'aquesta entrenadora de l'Uri Sorroche, que el Sitges, s'avancés al Josep Pons i Ventura. I ja sabeu què passa quan un perdona, no? Doncs que habitualment ho paga. Se'n refia aquí Dani Midley, sola li pispa la pilota i després per mi tota la resta és art. Sola fa el que ha de fer, fixa el defensa, la dona al mig per Òscar García. L'assistència girant-se d'esperó d'Òscar García és de jugador simplement sublim i després la definició d'Issei és del que és. Un altre jugador, una altra superclasse, en té alguns. El Club de Futbol Cubelles hem posat la jugada repetida per recrear-nos perquè és un golaç. Minut 87, l'errada de Dani Midley, la recuperació de Soleiman i fixa't, a partir d'aquí per mi tot és poesia, Toni. Quin passe magistral. I com defineix Issei, no? Les que havia tingut el Sitges per definir, i en canvi la primera, la més clara que té el Club de Futbol Cubelles d'un davanter, perquè havia tingut aquella incorporació de Robert Gràcia, que havia tret Nito, la més clara de totes, evidentment, li cau a Issei, i el davanter japonès-canadenc, perquè recordem que té la doble nacionalitat, que no falla per endur-se els 3 punts vitals per la permanència del Cubelles i deixar una mica més tocat els Sitges. Penso que hem dominat el partit, venim de 2 partits que portem una molt bona dinàmica, però al camp avui hi ha hagut un problema amb els dispersors, no hem pogut regar, hi havia molt de vent, ha dificultat molt el joc, tot i així penso que hem dominat, hem tingut ocasions, ells al final en una contra han arribat, han fet el gol i el futbol de vegades és així de cruel amb nosaltres. Jo crec que arriba tard, perquè de fet els últims partits doncs hem dominat, hem tingut ocasions per guanyar, per desgràcia els últims minuts ens han escapat molts cops els 3 punts, però bueno, victòria jo crec que amb justícia i bueno, ara intentar doncs, assolir 2-3 victòries consecutives per anar cap a dalt, estar en zona tranquil·la i acabar la Lliga doncs, més tranquils. Ho diu Javi Pardo. Els últims partits se'ns havien escapat punts per aquests maleïts gols que encaixaven en els darrers instants. També n'havien fet ells uns quants de gols en els darrers partits i sobretot en els darrers minuts. Va passar el dia... Quin és? És el dia del Sant Andreu de la Barca a casa, que marquen que hi ha 4 gols en els últims 10 minuts, però que el Cubelles acaba guanyant aquell partit, jo crec que sí. I després passa perquè el gol en el derbi arriba al 87. La jugada és una delícia. Sí, una delícia. I té tota raó del món, perquè se l'escapa també la victòria amb l'Eti Prat Delta. Sí, fora de casa li ha passat en els 2 últims. Sí, que perd punts, que anava guanyant de 2 gols i acaba empatant els 2 partits, que és una... Anant com van de cars els punts en aquest grup de segona catalana, doncs, evidentment, el Cubelles necessitava aquesta empenta moral. El somriure de Javi Pardo i tota l'alegria dels jugadors del Cubelles contrasta amb les cares llargues dels sitgetans. Hi ha una imatge que ha passat una mica desapercebuda, però que és en la celebració del gol del Cubelles, passa
veure-se Danny Midley fent així, perquè és conscient que l'errada arrenca aquí. Després, com dèiem, la resta de la jugada és tota perfecta, perquè s'associen els tres jugadors amb més talent del mig del camp en endavant del Cubelles. Ho fa molt bé Sola, ho fa molt bé Òscar García i ho fa molt bé Issei. I al final acaba en gol. No? Però ho dic perquè Laguna diu allò de... està sent cruel el futbol amb nosaltres, i jo penso que aquesta crueltat es personifica en un Danny Midley, que és un complidor, que sempre que juga ho fa bé, que pot jugar a la dreta, a l'esquerra, atacant, defensant, i que en canvi aquí surt just en la jugada de la pèrdua. No? Sí, totalment d'acord. Jo penso que és el que menys culpa té, però en aquest moment és el que més culpa, perquè la pilota se la foten amb ell, no? Vull dir, se la treuen amb ell. No? I... una victòria que al Covella li pot anar com a anell al dit, perquè el proper compromís del Covella és l'Òdena. El L'Òdena té 2 punts. Això vol dir que el Covella pot sumar 3 punts més. Saps què vol dir, també? Que tot el que no sigui guanyar és un drama. Ja. Per tant, partit trampa, amigo Toni. Sí, és partit trampa, però home, no guanyarà l'Òdena després d'empatar tan sols 2 partits, bueno, en el que portem de campionat. I passarà allò que diu a vegades el Jordi Martí Tort amb el hoquei. Si no guanyem a l'últim, és que no mereixem estar en aquesta categoria. Doncs és una mica el Sitges repart Sant Mauro. Sí, és un partidàs. Però compte, és un partidàs que ni fent el que pots fer, perquè el Sitges pot guanyar perfectament al Sant Mauro, perquè ho ha demostrat, ara mateix no t'assegura res. No. Tu creus que el Sitges ha perdut el tren, o és més la sensació que tenim per la dinàmica que travessa? Perquè al final està allà, el Sitges està a 6 punts del líder. Són 2 partits, no és res més ni res menys. Sí, totalment d'acord. El que passa, doncs, que, clar, després de la trajectòria que portava, doncs, aquesta derrota em fent molt de mal, i després ara se li complica, perquè té que guanyar com fos el Sant Mauro. Si guanyes el Sant Mauro, el Telenca barcelonista descansa aquesta setmana. Sí. Doncs això aprofita de que tu respiris i te col·loquis allà, perquè compta que el Sant Mauro té un partit menys, el que té que jugar Sant Andreu de la Barca. I ja ha descansat. Però ha descansat els 2 partits. Sí, evidentment. Això és com en el tennis, que tu pots haver guanyat el primer set i el segon, el Sitges, l'ha perdut 6-0. Però al final, el partit no està perdut encara. No. S'ha de resetejar la ment, resetejar el coco i posar-se a currar, perquè hi són a temps. Hi són a temps. Escollim els millors, Club de Futbol Cubelles i Sitges, en la nostra parella de dos. Doncs vam d'escollir protagonistes. La veritat que ens en surten uns quants de noms que podrien aparèixer perfectament en aquesta parella d'asos, però n'escollim un per equip. I en el Club de Futbol Cubelles, segurament tan merescut com per Òscar García, que és qui apareix, la porteria d'Alejandro Revilla. Si vols, el repartim. Jo no havia vist jugar a Òscar García i a mi me va meravellar. És un gran jugador, juga a tot arreu, magnífic. I l'assistència final és la cirereta a un partidàs. Bon partit també el de Geri, eh? Porta un munt de partits jugant, realment sent el millor, i porta una trajectòria molt bona, Geri. Geri, que continuï així. Va estar molt bé Guillem Fonoll per ser a la defensa també, però són la nostra parella. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Baixem a tercera catalana. Més bones notícies majoritàriament pels nostres, perquè gairebé només ha fallat el líder. Marcadors d'aquesta 25a jornada, el líder va caure 0-1 davant del Vilanova del Camí, i no és el pitjor del que va passar aquell matí de diumenge a la Roqueta. Ribes 2, Piera 2, Masquefa 1, Sitges B 7 i Ateneu Igualadí 1, Atlètic Vilanova 2. L'Atlètic Vilanova, que és evidentment el gran beneficiat d'una jornada on ha punxat el Ribes i on també va acabar caient la Penya Jove. La resta de marcadors, Les Cabanyes 0, la Granada 1, Noia 3, Torrellenc 7, Base Espirall 2, Montbui 3 i Riudevitlles 2, La Pobla Claramunt 4. Líder, encara, malgrat la derrota, la Penya Jove 58, està a 5 punts del segon, per tant, a més d'un partit. És l'Atlètic Vilanova, un Atlètic Vilanova que ja ha passat a creure fermament en aquesta primera posició. El Sitges B és tercer amb 50, el Ribes quart amb 49. Evidentment, els nostres 4 encapçalen una classificació que tanca el Masquefa. Marxem a les Roquetes, on hem de veure moltes coses, un bon partit de futbol, massa tens, massa nervis. És veritat que el Vilanova del Camí és la primera gran alternativa als equips garrafencs en aquest grup 12 de tercera catalana, però, noi, no pot haver tant nervi al camp
i la gent que estigui tan tensa, perquè després això es trasllada a la graderia, que és on es va embolicar la troca i on hi va haver aldarulls una vegada va xiular l'àrbitre al final del partit. Veure la penya jove no marcar és complicat, i més amb les ocasions que veurem. I a l'altra banda, doncs, protagonisme per aquest dorsal 17, que juga molt bé a futbol, però que no hi va estar molt nerviós, Ivan García, tot el partit. Els nervis es noten ja d'inici, i a més aquest dorsal 17 està en moltes de les festes. Sí, en tota la festa. De fet, demostrava que és un gran jugador, però mira, que... aquí Benito, per exemple, l'agafa, i l'agafa també de males maneres, perquè l'intenta apartar, però al final ja l'agafa malament i, afortunadament, intenta posar una miqueta de pau Carlos Manzano, el capità del Vilanova del Camí, que de seguida va intentar-ho. S'apropava també Salva Milà, demanant una mica de tranquil·litat. Problemes i feinada la que va tenir Roger Trevet Rascón, l'àrbitre principal d'aquest penya jove Vilanova del Camí. Sí, se la va fer gran el partit, perquè n'hi havia molta tensió, tot s'estava pendent, i ja veus la reacció d'aquest jugador, del senyor García, del dorsal 17, no? Que a més, al llarg del partit va anar fent gestos també a la graderia, no? I això va anar escalfant els jugadors i el propi públic. Sí, sí, perquè, doncs, clar, que un jugador se dirigeixi al públic i li faci gestos, cau molt malament, no? I ell això l'havia fet més d'una vegada, Ocasions en totes dues porteries, hem vist alguna aproximació i, evidentment, Carlos Contreras fent de les seves, la rematada amb la cama esquerra surt fregant el pal. Una cosa és que la penya jove no marqui i l'altra que la penya no tingui ocasions. És impossible tenir la bateria de jugadors que té. Com dèiem, un partit tens, aquí una entrada dura. L'àrbitre no assenyala falta, la jugada continua. És precisament Ivan García, que després també, per cert, rep un recadet, aquí tothom estava, repeteixo, massa nerviós, i és Eric Segovia qui finalment acaba rematant desviat. Rèplica del conjunt rocatenc amb aquesta passada per Marc Robert, s'interna dins l'àrea i la rematada intenta sorprendre. Contreras està desesperat demanant-la al segon pal, però intenta sorprendre la porteria de Toni Loarte, el porter del Vilanova del Camí, la rematada de Marc Robert, que marxa fora. I al descans ja hi va haver més nervis, encara. Sí, sí, totalment. Ja, doncs, per l'entrada del vestidor ja van començar els nervis, i doncs aquí estava implicat el número 17, aquest Òscar García. Ivan García, que ja no sortia a la segona part. El va canviar l'entrenador, la qual cosa, per Sergi Borregà, em sembla una decisió màgica. Però sí que és veritat que no hi era al camp, però va quedar-se a la graderia i allà tampoc va estar tranquil, no? Clar, se va posar a la banda final de la graderia i allà, doncs, va començar a dir coses, i això, doncs, aquesta provocació va afectar molt a la penya jove. Una penya jove que, per mi, doncs, tenia que haver fet jugar, buscar guanyar el partit, i si no guanya no passa res, però anar tots cap al vestidor i no passa res. Va, ocasions molt clares. Hem vist una rematada a la sortida d'un corna que podia haver significat el gol del Vilanova del Camí, i després aquesta rèplica, la rematada final és de Raül Mesa. Fixa't com la treu el defensa, però la pilota, després del rebuig amb el cap de Fernando Nicolás Rodríguez, acaba picant el travesser. La jugada continua i no acaba en gol de miracle. Se li resistia el gol al conjunt d'Àngel Llerena i Sergio Izquierdo. Carlos Contreras des de la banda, la rematada sol de marca, és veritat que no pot precisar, de Fonti, que marxa per sobre del travesser. Una altra vegada pilota aturada. El llançament en curt, Contreras amb Raül Mesa, i al final el dribbling de Carlos Contreras es guanya l'àrea. Un altre dribbling amb bicicleta inclosa, i el xut final d'Ilan, que acaba marxant molt desviat. La penya ho intentava, amb contraatacs, amb passades llargues, amb individualitats i també amb aquestes jugades a pilota aturada. I aquesta ja és la jugada al minut 85, que acabarà amb el gol del Vilanova del Camí. Una pilota bombejada que no té ben controlada la penya jove. És increïble, perquè la superioritat és claríssima del conjunt del Vilanova del Camí, i després la paret, doncs, deixa-m'ho dir, també és molt bona. Comença la jugada Zuair i és precisament ell qui la finalitza després de la paret amb el company. És aquí, està sol Zuair, acaba associant-se. Fixa't l'espai, l'espai està precisament allà entre els dos futbolistes. La devolució és molt bona, em dóna la impressió que és Eric Trenado, i la rematada final de Zuair, que marca el minut 85, el 0-1, l'únic gol que es veuria al municipal de les Roquetes en tot el partit. Més nervis en el tram final, per cert que acaba anant a terra un jugador que després, malauradament, seria protagonista perquè s'enduria una trompada, que és Miquel, aquest dorsal 16 que aquí estava al terra, i com dèiem, aquí el
Els dos equips estaven ja excessivament tensionats i això, com dèiem, al final va acabar deixant unes imatges lamentables a la graderia. Contreras, que volia servir ràpid al corna, aquí va molt, molt fort a prendre-li la bola a Toni Duarte i aquesta ja és l'última jugada. I direu, sentim el xiulet final, aquí s'acaba el partit. Doncs sí, esportivament el partit s'acaba aquí, però després ja veureu que de seguida la tensió se'n va a la graderia i tant els jugadors com la nostra càmera vol saber què passa allà a la cantonada i, evidentment, els jugadors que van a buscar, jo crec que és Ivan García precisament, Carlos Contreras, el que va més passat de nervis en aquest instant, però deixeu-me dir que aquí, més enllà d'insults, de crits, no passa res en aquest moment. Contreras està, evidentment, molt, molt nerviós, va dient alguna cosa així com que hable ahora, que me lo diga ahora, però al final tot això va acabar traduint-se amb massa tensió. Hi ha uns aldaluts que, per cert, acaben una altra vegada en un xoc de dos aficionats, crec que fins i tot són dues aficionades, i que al final qui s'endú una plantofada és aquest dorsal 16, que veieu que surt d'aquí escopit i acaba sent agredit. Encara a dia d'avui no sabem qui és l'autor de l'agressió, no sabem, dic en primera persona, perquè ni ho sabem nosaltres que hi érem, ni ho sap la penya jove, el club, que ha mirat d'identificar i d'esclarir què és el que va passar i qui li va fumar la plantofada a Miquel Adrió, que és aquest dorsal 16 que marxava així, imatges lamentables, i tampoc ho sap tampoc ho saben les autoritats, perquè els Mossos d'Esquadra hi eren, de fet van intervenir després, van demanar les imatges a Canal Blau perquè hi érem i tampoc en van poder treure l'entrellat. Al final és lamentable el que va passar allà. Hem pogut parlar amb la gent de la penya i estan absolutament desfets perquè són molts anys intentant treure imatges com aquesta del municipal de les Roquetes i que ni torni a haver, ni que sigui en un moment puntual i amb tots els atenuants que tu vulguis, provocacions, barra, nervis, etcètera, etcètera, doncs evidentment no agrada. I destacar també la feina que va fer David Moreno, el president de la penya jove, que en tot moment va estar allà treure pressió, treballant perquè no passés res, però al final doncs, no es va poder. Semblava un pop, el descans intentant que la gent marxés del túnel de vestidors, només la gent acreditada, després al final del partit posant-se allà, i el David és gran, posant-se perquè els jugadors no anessin a la graderia, però clar, estava... Jo crec que s'havia marxat de mare ja, tot això, i va acabar pagant-ho aquest nano, el dorsal 16, el Miquel, que esperem que es recuperi el més aviat possible i que veurem com acaba això. No sabem què va posar o què va deixar de posar l'àrbitre a l'acte, i també si al final hi haurà diligències o no a nivell sancionat. Veurem què passa, no? El que és a l'acte, doncs ell posa les targes, però aquí tens que mirar en l'anexa. Aquí el tema és l'anexa. Aquí el problema és l'anexa. Que a més té temps per fer-ho, no té per què haver-lo escrit en aquell mateix. Lo pot fer després, no? Doncs n'estarem pendents de tot això. En parla de tot plegat, del partit i del que no és el partit, el tècnic de la penya, encara líder d'aquest grup d'UG de tercera. Sí, un partit en dues parts, no? La primera part, sobretot, molt de domini nostre i hem creat bastantes ocasions, sobretot per intentar almenys avançar-nos en el marcador, sobretot a nivell col·lectiu, hem tingut tota la possessió del joc i hem dominat. I una segona part on hem marxat una miqueta més amb aquest ambient una miqueta més hostil, que des de la graderia molts insults, moltes coses que ha passat al final del partit, i crec que això no l'hem pogut controlar i ens ha anat una miqueta del partit per això. No, al final del partit sabem exactament el que ha passat. El que ha passat és que el número 17 que l'han canviat a primera part ja la va liar allà al seu camp. Allà al seu camp ja ens insultava molt, sobretot a la graderia, i ara també ha passat. I bueno, aquest jugador quan ha anat allà a la grada l'ha anat amb els hooligans que tenen allà i han començat a insultar-hi de tot. Perquè el Carlos pugi com ha pujat, imagina tot el que ha tingut que dir i així està d'afectat. I bueno, intentar sobretot recolzar el Carlitos i els nostres jugadors i intentar evitar aquestes coses, no? Perquè al final és un partit de futbol i no pot ser que vingui gent aquí a insultar i amenaçar, sobretot amenaçar, que és el que ha passat al final del partit. Repassem la resta de la jornada. Arrenco per la gran golejada, que és la victòria del Sitges B per 1-7 a Camp del Cué. Molt superior a la primera part, ja guanyava 0-3 i al final un festival del Sitges. Algun nom propi? Sí, home, Alejandro de Pineda, un jugador que va a més, que va marcar dos gols i que va donar moltes assistències. Molt bé, el Ribas va empatar 2-2 davant del Piera i gràcies. Sí, i gràcies, perquè els dos gols els va marcar la segona part i quan anava perdent 0-2.
Molt bé, i ens queda el gran beneficiat de la jornada i aquest equip que, sense fer massa soroll, pim, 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 formigueta, i no falla, l'Atlètic Vilanova, una nova victòria. I no el va tenir fàcil, no. Perquè doncs, adelantava Sergi Giménez al marcador, l'empatava l'Ateneu Igualadí i Sergi Giménez marcava el gol que li donava els 3 punts. Està ara mateix brutal de ratxa Sergito Giménez. En un gran moment. Molt bé, hat-trick, els millors són ells. Doncs va, 3 samarretes que ens han deparat la jornada. La primera és ribetana, per aquesta reacció precisament dels de Gustavo Costa, Xavi Esquiu. Sí, perquè va fer un bon partit, va reaccionar molt bé amb el seu equip i, home, salven un punt i compte que la propera jornada van al camp del Vilanova del Camí. És un dels baluars d'aquesta defensa ribetana. En el Sitges B destaquem, en la golejada amb Esquefa, Bruno Sistiaga. Un jugador que va entrar, va sortir, va fent la seva feina i és un jugador molt a tenir en compte, és un home del mig del camp. I, per cert, el Sitges B, que surt gairebé a golejada per partit, darrerament. I en el Club Atlètic Vilanova i la Geltrú, Sergio Giménez. Doncs ell ja marcava els gols la darrera jornada, ha marcat 2 gols més i està en el millor moment. Molt bé, són el nostre hat-trick 12. 5 gols en 2 partits, en els 2 últims, Sergio Giménez. No sé si enganxarà Contreras o no, que està en una altra òrbita. Això és molt difícil ja. A quarta catalana, per cert, 2 victòries i només una derrota, i per la mínima, ha estat una bona jornada, eh? Una magnífica... Espera, que t'ho dic. Olivella B, 2, Sant Sadurní, 3, Canyelles, 3, Sant Cugat, Ses Garrigues, 1, i Sant Pau d'Urdal, 1, Base Vilanova, 3. Aquest és molt bona victòria, la del Base Vilanova, perquè d'aquesta manera es col·loca segon, i compta amb aquest Base Vilanova, que continuï segon, perquè no sé el que passarà al final del campionat, però pot tenir bon premi. No el té fàcil, però és la primera temporada, eh? Sí, sí, sí. I déu-n'hi-do la temporada que està fent, eh? Club Nou Futbol Base Vilanova. Molt bé, nosaltres avui ho deixem aquí. Demà més, el Dia Esports, amb molt de bàsquet. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons.